Hola, bona nit i benvinguts al programa Eleccions Europees. Ja saben vostès, un programa en el que cada dia Televisió de Castelló pretén apropar el que seran les pròximes eleccions europees a l'espectador. I avui contem amb la presència de Jordi Sebastià, cap de llista de Primavera Europea, formació on està inclòs Compromís. Jordi, bona nit i gràcies per estar a Televisió de Castelló. Què és Primavera Europea? Primavera Europea és una coalició, a nosaltres ens agrada denominar-la cooperativa política, en la qual han coincidit diversos grups i diversos moviments ciutadans. Està encapçalada per Compromís, per tant el vot a Primavera Europea és el vot a Compromís, jo seré el cap de llista, tinc l'honor i la responsabilitat d'encapçalar-la, i després formen part EQUO, que és el referent del Partit Verd Europeu, la Junta Aragonesista, que tindrà el tercer lloc en la llista, representada per Ángela Labordeta, la filla del gran cantant i també diputat Labordeta. Després formen part del Partido Castellano, Socialistes Independents d'Extremadura, la coalició Caballas, que sempre m'agrada destacar el seu paper perquè no és molt coneguda entre nosaltres. La coalició Caballas és el segon grup polític de la ciutat autònoma de Ceuta i és una coalició que ha treballat molt per la situació social i d'emergència humanitària que està vivint en aquests moments Ceuta. Què aporta Compromís a Primavera Europea? Compromís aporta, per una banda, l'experiència que té en les institucions. Nosaltres no som un grup que s'acaba de formar, fins i tot cap dels grups que està en la coalició, és un grup que s'acaba de formar i aporta també aquest plus de valencianisme, lògicament. Nosaltres tenim uns interessos molt clars que són, per una banda, modificar la política de la Unió Europea, que el que ha produït en els últims 10 anys és un empobriment massiu de moltes capes de la població, això és fonamental i bàsic, i per una altra banda també el de la presència dels interessos valencians en el Parlament Europeu, que considerem que els diputats valencians que n'hi ha hagut fins ara del Partit Popular i del Partit Socialista no els han defensat com tocava. I què aporta Jordi Sebastià? Bueno, Jordi Sebastià aporta la seva experiència personal i política. Jo he sigut durant 8 anys regidor al meu poble de Burjassot, en els últims 3 soc l'alcalde de Burjassot, deixaré el càrrec ara a juny per un pacte de govern, per tant he estat en les institucions, he sentit molt a la població, a la ciutadania, és la nostra forma d'actuar, estar al costat dels ciutadans, i per la meva formació personal, jo soc periodista, he treballat molt en el periodisme social, he viatjat per molts llocs del món, he estat en llocs horribles, he treballat molt les qüestions de la marginació de la dona, per exemple a Àfrica, a la Índia, i cada volta que he tornat d'aquests viatges i he arribat a Europa he dit, Déu meu, a on estem? Quina meravella en el context mundial. I aquesta meravella que és l'Europa de la protecció social, de la justícia social, és la que hem de protegir i incentivar, no l'Europa que estem patint ara, que és l'Europa de cada volta més empobriment i menys protecció social. Vostè ha sigut elegit en unes primàries. Això ho fa més democràtic? Això per a nosaltres és un plus. Totes les persones que formen part de la candidatura de Primavera Europea hem estat escollit en processos de primàries. Nosaltres parlem de la democràcia com un sistema cada volta més radical i més perfecte, és a dir, la democràcia no és un moment estàtic, la democràcia és dinàmica i ha d'anar millorant cada vegada més. Ara estem en un procés en què els ciutadans se senten lluny de la política, voten cada 4 anys o cada 5, no saben molt bé què passa, i s'ha d'apostar per la democràcia participativa. El millor exemple s'ha de mostrar aplicant-lo. Nosaltres hem fet primàries. Se m'ha oblidat abans comentar-te dos grups que per a nosaltres són fonamentals en Primavera Europea, que són Por un Mundo Más Justo, que és un grup que porta molts anys treballant per la justícia social, que sempre han treballat contra la pobresa i contra l'exclusió social, i el grup Participa. El grup Participa és una iniciativa ciutadana que és la que va estar darrere de l'organització del 15M. I aquests grups també es donen un plus a la coalició. Són grups que estan en contacte permanent a través de la xarxa i a través dels seus moviments en la ciutadania. És complicat ficar-se d'acord? No és complicat si tenim uns objectius clars. Els objectius són els de modificar la política de la Unió Europea i de posar les institucions europees al servei de les persones. Estem utilitzant molt aquest eslògan de rescatem persones. I anem a això. I tots aquests grups estem d'acord en això. Europa és nostra i ens l'han furtat. Ens l'han furtat i li han donat a la Troika, que en aquests moments l'està dirigit contra nosaltres. Hem d'aprofitar-la, hem de recuperar-la. Nosaltres som europeistes convençuts, però europeistes insumisos en aquesta Europa dels mercats que ens està castigant moltíssim. Abans parlàvem de les primàries, que vostè havia sigut elegit a través de les primàries, i esta setmana molts partits polítics han parlat de primàries. Anem a veure el següent vídeo. Molt bé. Els nostres candidats, els de tots els membres de la coalició, han estat escollits en processos de primàries participatius i oberts. Hi ha molta gent que se li ompli la boca amb això de la democràcia radical. Pues practica-la,
practica-la, organitza unes primàries, dice a la gent que participe, que se puga inscriure, que conega els candidats. Algunos estos días nos preguntan a todos si creemos en las primarias. Pero ¿cómo vamos a creer en las primarias si el único partido que está aplicando las primarias tiene como dirigentes a los mismos que tenían hace 30 años? Hace 30 años ya estaban Rubalcaba y Puig mangoneando los gobiernos del Estado y en los gobiernos de la Generalitat. Pero ¿cómo nos van a convencer que las primarias son la renovación? La renovación es ser capaz de estar permanentemente dando relevos entre la gente más preparada para asumir los retos que un partido requiere. Hem sigut els primers polítics en Espanya, la primera formació política que ha fet unes primàries obertes, donant participació a moltíssima gent i fent realitat la promesa formulada per molts, però complida per molt pocs, de canviar. Hacen falta 900 socialistas con solo los pocos que componen para igualar el nivel intelectual de nuestra candidatura. Y eso también tenemos que decirlo, porque somos mejores que ellos en casi todo. Que de dos iría Carla y tendríamos que compararla con Ramón Jáuregui. Y no hay color entre Carla y uno de esos dinosaurios que el Partido Socialista aún sigue moviendo por las listas. Jordi, el tema de primàries. A veure, jo crec que n'hi ha molta por a la democràcia real, no? I els partits que estan molt acoplats al sistema, que funcionen d'una forma piramidal, tenen molta por de que les bases i la ciutadania s'expressen, no? El sistema de primàries per a nosaltres és irrenunciable. Compromís no podria presentar-se a unes eleccions sense fer primàries en aquests moments. La ciutadania a nosaltres sí que ens ho demana i nosaltres volem fer-ho. Cada partit que arrossega les seues conseqüències, però en les explicacions d'estos líders, per exemple, que hem vist del Partit Popular, eren excuses de mal pagador, vull dir, no s'explicava per què no volen fer primàries, no? Primàries implica renovació, primàries implica la voluntat de la gent directament llançada als seus representants, no? Poden voler renovar o no voler renovar, no? Cada organització és sobirana de fer això, no? I si els obris a la ciutadania també té la possibilitat de participar. A nosaltres el sistema de primàries ens sembla molt bo, ens sembla que és un sinònim de democràcia que va millorant i que se va acostant a la gent i té les seues complicacions, però s'han d'assumir, perquè les organitzacions estan vives i la gent vol, sobretot, com a mínim, la nostra gent vol organitzacions actives, dinàmiques i en contacte directe amb la ciutadania. Jordi, en el vídeo hem vist aquest bipartidisme, no? El PP contra el PSPB, el PSPB contra el PP. A veure, aquest bipartidisme té molt de teatre, les coses com siguen. Anem als números, que al final ens aclariran moltes coses. En el Parlament Europeu, el Partit Popular i el Partit Socialista, els grups popular i socialista al Parlament Europeu, han votat el mateix en el 70% de les votacions. Per tant, el bipartidisme és relatiu. És un bipartidisme molt de postura, molt d'aparença, per a després pactar una sèrie de polítiques fonamentals. El Partit Popular i el Partit Socialista se posaren d'acord per a modificar la Constitució espanyola pràcticament en 15 dies i a més durant un mes d'agost. El Partit Popular i el Partit Socialista se posaren d'acord per a repartir-se les caixes d'estalvi que ara han acabat destruïdes per aquesta gestió catastròfica i nefasta, no? I el resultat és que els valencians ja no tenim un sistema financer propi. El Partit Popular i el Partit Socialista moltes vegades són les dues cares d'una mateixa moneda i actuen de forma molt semblant, no? I en aquestes eleccions el que volen és reduir tot a un bipartidisme quan en realitat la capacitat de la població és molt més rica. N'hi ha moltes més opcions, n'hi ha molts matisos i amagar la realitat a través de dos partits no és la forma més clara de representar-la. Tenim molts temes, després parlarem del bipartidisme, de si n'hi haurà pacte o no n'hi haurà pacte, però parlem de primavera europea, parlem de persones, parlem de pescadors, per exemple. Sí, este matí hem estat visitant, hem estat reunits amb el secretari de l'Associació de Confraries de Pescadors de la província de Castelló. Per a nosaltres són sectors que s'han de protegir, i molt. Són sectors als quals se'ls ha exigit una sèrie de mesures i de comportaments mediambientals per assegurar la sostenibilitat del sistema, que els han aplicat, que han fet els deures i per tant ara necessiten la nostra ajuda. I en aquests moments tenen una amenaça fonamental que és la qüestió de les prospeccions petrolíferes al Mediterrani, que sabem que això no sols per la possible contaminació que pareix el més visible del petroli o del gas que se pugui extraure, sinó per el procés de treball quan es fan les prospeccions,
pues, tindria una repercussió nefasta per al sector pesquer. Nosaltres estem ajudant en aquests moments a la iniciativa ciutadana europea contra les expropiacions petrolíferes a tot el Mediterrani i considerem que hauria de ser una mesura que la Unió Europea duguera endavant per a protegir aquest sector tan delicat i que durant molt de temps ha sigut tradicional i que necessita viure, i que la gent ha de tindre l'opció de poder guanyar-se la vida d'una forma digna. Tenen por, els pescadors? Tenen molta por perquè ja n'hi ha antecedents, vull dir, això no és una situació que ara a veure què passa, no? En el Mar del Nord ha passat, i en Noruega ha passat, i en Escòcia ha passat, s'han fet aquestes extraccions petrolíferes que han fet fugir per sempre als bancs de pesca, i els sectors pesquers s'han arruïnat. Per tant, és lògic que estiguen assustats i nosaltres hem de donar-los suport. El que hem fet este matí ha sigut una reunió per escoltar les seues demandes i per a fer-los val del nostre compromís de que estarem amb ells i de que, a més, nosaltres serem representants d'anada i tornada. Jo estic acabant totes les reunions en els diferents grups en què m'estic reunint aquests dies amb el compromís de que jo torne. Jo me n'aniré a Brussel·les, però tornaré sistemàticament i faré molts quilòmetres en el meu país explicant a la gent què és el que estic fent i donant la cara. I si s'equivoquem, doncs ho haurem fet amb bona intenció. Se podem equivocar, lògicament, però no se'ns podrà dir que no treballem defensant els interessos valencians. I parlar de mar és parlar de Castor. Això qui ho pagarà? Això és la prova de com no s'ha de negociar un contracte d'esta classe. Jo soc alcalde i jo tinc un problema en el meu poble que és el mercat municipal. Són altres dimensions, però al final el fons és el mateix. I he perdut i he dilatat la possibilitat de restaurar el mercat, i molta gent m'ho tira en cara, precisament perquè estem negociant un tipus de contracte que no deixa a l'Ajuntament, a la institució pública, entrampada i que tinga que cobrir unes possibles pèrdues del sector privat. En aquest cas, a veure, això és absolutament impresentable, que aquest contracte se negociarà en aquestes condicions i que obliguen a la ciutadania, perquè al final som tots, a pagar una iniciativa privada que se va arriscar. Vull dir, si no n'hi ha risc, on està tot això de l'iniciativa privada, l'emprendedurisme i tot allò que se suposa que volen potenciar? Però el ciutadà al final sabrà de qui és la culpa? Home, lògicament, dels governs que van negociar en aquest tipus de contracte. Ahí està la clau, no? A veure, com és possible que n'hi hagi aquestes clàusules per les quals la ciutadania se veu obligada a compensar per damunt de la inversió a una empresa que ha d'assumir un risc, torna a insistir, ha d'assumir un risc. S'ha creat un efecte secundari perillosíssim, com és el tema dels moviments sísmics, s'ha acabat el negoci i s'ha perdut. Quan una persona munta una botiga de sabates, s'arrisca a que si no va bé, perd la inversió. No és així? Aquesta és la clau d'aquest sistema, no? Doncs, a veure, és molt fàcil ser gran empresari si resulta que tens darrere els diners públics que te van avalar constantment, no? I la negociació d'aquest acord per a posar en marxa aquesta operació va ser absolutament lamentable. Jordi, parlem d'un sector bàsic per a la nostra economia, el sector del taulell, que va molt bé, però tenim ahí la reforma energètica. El sector del taulell està molt preocupat per aquesta possible reforma energètica. Nosaltres hem reunit amb ells, venim ara mateix de tindre aquesta reunió i els hem dit que en algunes coses estem d'acord amb ells, que lògicament la Unió Europea s'ha de preocupar per aquest sector que dona molts llocs de treball i que fa economia productiva. Ja està bé que la Unió Europea se preocupi només pels bancs i pel sistema financer, que ha sigut punter, que durant molt de temps ha sigut el que ha salvat la balança dels valencians, perquè era l'únic que estava tirant, que ha exportat, que ens ha posat en un nom de qualitat a tot el món, però sí que és veritat que en el tema de l'energia nosaltres estem ahí, ells aposten per un tipus d'energies que no són sostenibles. Per tant, el que s'ha de fer és una reconversió important d'aquest sector, amb ajudes i amb iniciativa pública. No pots obligar a un sector tan fonamental a canviar d'un dia per a l'altre, a mantindre una sostenibilitat ambiental així, de colp, sense ajudar-lo. Això és una aberració. Per tant, el que els hem dit és que nosaltres estarem localitzables en Brussel·les, que els donarem suport en moltes de les seues demandes i que intentarem que aquelles demandes que ara resulten molt complicades de complir se'ls puga ajudar. S'ha d'avançar cap a la sostenibilitat ambiental i això és que si no el futur de les pròximes generacions no existirà. Però per altra banda s'ha de tindre en compte la importància del sector i la força que té i no se'ls pot abandonar d'un dia per a l'altre. I aquesta reforma energètica estan molt preocupats sobretot per la repercussió que puga tindre en alguns aspectes com els cicles combinats en els quals nosaltres hem estat al seu costat i ja Joan Baldoví, el nostre diputat en les Corts a Madrid, ha defensat alguna de les seues postures. Però sí que és veritat que no enganyem a ningú i si tenim discrepàncies amb algun sector, nosaltres les expliquem i donem la cara i intentem arribar a consensos, però sempre cadascú en les seues postures. Jordi, ens queda poc temps, però el que passa en aquestes eleccions
pot tindre alguna cosa que veure en el que puga passar l'any pròxim? Sí, a veure, no són comparables, no són, diguem-ne, transportables. El que no serà exactament un reflex del que passarà perquè el component europeu, molta gent vota en una clau diferent, no? Però el polític valencià que diga que no són un referent o una pista està mentint. Clar que sí, i estem totes i tots, totes les organitzacions mirant amb lupa T'ho dic què perquè passa. apareixia un titular que deia Barberá aboga por el pacto PP-PSOE antes de que lleguen grupúsculos a asolar la ciudad. ¿Et consideres un grupúsculo? Pues sí. Rita Barberá és l'alcaldessa de València, jo sóc l'alcalde de Burjassot, el poble del costat. He intentat convidar-la a visitar Burjassot perquè tenim un monument nacional que per aquestes coses és de l'Ajuntament de València però està dins del poble. No ha vingut, no s'ha dignat a contestar, diu que té problemes d'agenda. Estem intentant solucionar qüestions del límit del terme municipal i no n'hi ha manera de tindre una reunió normal de treball i aquesta forma de funcionar és la de Rita Barberá. Per tant, a mi el que me diga Rita Barberá, francament, no me pareix que tinga el pes moral per a dir res d'aquestes coses. Nosaltres som un grup seriós que treballa en contacte amb la gent. N'hi ha un partit, que és el Partit Popular, que ha omplit este país de corrupció, de paro i de misèria i que en aquests moments se veu molt amenaçat. I per tant, qualsevol recurs, com un recurs tan estrany com és el de fer un pacte amb el Partit Socialista, li resulta una taula de salvació en el moment en què se troba com es troba, perquè la gent està indignada per aquesta ocupació que han fet de les institucions per a saquejar-les, empobrir-nos i omplir-les de corruptes. I aleshores, si Rita Barberá considera que nosaltres som els seus enemics, doncs això ens honora, perquè en efecte nosaltres faríem tot el contrari que ha fet el Partit Popular. Ni me pareix que tinga la força moral per a fer aquest tipus de crítiques, i ahí estan les proves de les seues imputacions, etc. Ni crec que aquesta coalició rescatarà a les persones, que és el que nosaltres volem. Jordi, per acabar l'entrevista, no sé si vols dirigir-te a la població de la província de Castelló per a demanar el vot. Bueno, pues jo els diria que Compromís Primavera Europea treballa per les persones, que volen canviar la política europea per a que estigui a la seva disposició i que a més nosaltres tenim el plus de treballar per els interessos valencians i el compromís de fer un viatge d'anada i de tornada, d'estar així present, d'escoltar-los contínuament i de dur la seva veu al Parlament Europeu, que és seu, és de les persones, és també dels castelloners i castelloneres i mos els han furtat i l'han posat a servir als grans poderosos i no es tracta d'això. Moltes gràcies i nosaltres tornem demà en un altre convidat.